Aquest dijous s'ha inaugurat l'exposició La Festa de Sant Antoni, un segle i mig d'història a Sant Cugat. Els santcugatencs i santcugatenques podran gaudir d'aquesta mostra a la Casa de Cultura, que fa un recorregut pels últims 150 anys d'història de la Festa de Sant Antoni a la ciutat, a través de diferents fotografies, documents i objectes. L'exposició ha substituït la tradicional Rua dels Tres Tombs, que enguany a causa de la Covid-19 no es va poder celebrar. I una miqueta ens ha anat bé per dir, ostres, recopilem tota la informació de tota la història de menuda del dia a dia, doncs de la gent del poble que sortia, que feia coses, que eren pagesos, i ens ha anat molt bé per recopilar una miqueta tota aquesta informació que estava separada, per dir-ho bé, perquè clar, cadascú se sabia allò de casa seva, però allò, posar-ho en comú, doncs no es havia fet. I una miqueta ens anava bé per això, perquè hem trobat fotos des de pràcticament des dels anys 20 fins l'any passat. A la inauguració hi ha assistit l'alcaldessa Mireia Ingla, acompanyada d'altres regidors. Des de l'Ajuntament veuen aquesta exposició com una oportunitat per recopilar tota la història d'aquesta festivitat al municipi. Forma part també d'aquesta memòria històrica com a ciutat, no? Que necessitem també. Aquestes festes que fa molts anys que existeixen, una ciutat molt gran que creix cada any i que en canvi hem de mantenir vius aquests costums i aquestes tradicions. I amb l'ajuda d'historiadors locals, com en Mota o com el Rogeli Pedrós, doncs hem pogut fer aquesta recopilació i la veritat és que l'entitat està molt contenta i nosaltres també com a Ajuntament estem contents pel resultat final i perquè és una gran oportunitat. L'exposició estarà oberta als santcugatencs fins al proper 4 de març, una oportunitat per conèixer la història d'una de les festes més antigues i arrelades de la ciutat.